En Lluís Tolosa és sociòleg i escriptor, molt estimat i conegut en el món del vi, i és que la seva carrera professional ha estat dedicada en gran part al coneixement en profunditat tant del vi com del seu territori. En Lluís porta més de 15 anys escrivint sobre vins i sobre cultura de vi arrelada al paisatge i a l'entorn social de les regions. Parlem amb ell. Lluís, et sembla comencem amb aquest qüestionari ràpid que intentem aplicar a tots els que passeu per aquesta secció a la pàgina web. Molt bé. Explica'm què busques en un vi. Per mi el vi és cultura, així de clar. De fet, m'acabes de contestar, perquè la següent era per mi el vi és... És cultura. Soc sociòleg i el que m'interessa són els aspectes socials, culturals, històrics, econòmics, paisatgístics del vi. I per tant, el teu millor maridatge quin és? Vi i cultura, directament. M'interessa tot el coneixement que hi ha darrere d'una copa de vi i l'anàlisi sensorial, per mi, és secundari. Per tant, si has de triar un moment per tastar un vi, quin tries? Quin moment? Sopar, a casa i menjant. I una vinya, un paisatge? Un paisatge. Unes vinyes davant del Mediterrani, Empordà. Un consell per la persona que tasta per primera vegada un vi? Sense complexos, ni poesia, ni procediments tècnics d'elaboració, ni res. Com et menjaries unes gambes, no? Disfruta i no hi pensis gaire. Aquesta última pregunta ens enllaçarà amb un punt que m'agradaria aprofundir més, però què hem de fer perquè els joves tornin a consumir vi? Fer-lo una beguda fàcil, ràpida, sense tanta càrrega d'estatus i que sembla que hagis de passar un examen per prendre una copa de vi, no? Doncs en lloc d'una canyeta, un vinet i ja està. Donem masses lliçons des del vi, perquè a vegades és un comentari que s'ha fet, no? Aquesta cosa de parlem de botànica, parlem de geografia, parlem de moltes coses per parlar del vi, i això sembla que ens ha allunyat una mica del jove. La mateixa estratègia d'èxit ha sigut la que crea un cert fracàs, és a dir, fer tanta anàlisi sensorial, tanta poesia, tantes explicacions tècniques, tant de vocabulari del vi, ha creat un estatus, sembla altiu, i això atrau un públic, però també et distància d'un altre, que l'intimides si mentre està olorant un vi ja li fas preguntes sobre quants aromes troba, no? Doncs no en troba cap, no? Sí, el que passa, abans parlàvem també de cultura, de sociologia, potser han canviat els hàbits també, no? És a dir, buscant raons per què aquest segment del consumidor està apostant per altres begudes. Bueno, hi ha moltes explicacions, però no passa res si algunes coses les comences a fer a partir dels 30 anys, no? Està clar. És a dir, que la vida és així, no? Diguem-ne que, quan tens 18 anys et fots 5 cubates, no? I quan tens 30 vols una cosa tranquil·la amb un vinet i a poc, doncs també no tot és dolent, també és una norma de vida. Ens hem de relaxar potser una mica. Pues sí. Des de la de Catalunya parlem moltes vegades de que per beure un bon vi no cal gastar-se massa diners, no? D'aquesta relació qualitat-preu de la que tu n'ets un bon expert. Com anem entre els vins catalans amb aquesta equació de relació qualitat-preu? Estem fent una relació qualitat-preu absolutament sorprenent, no? Tant a Catalunya com en general a Espanya. I de fet som el país del món, si considerem Espanya el país del món que fa millor vi amb millor relació qualitat-preu. A Catalunya hi ha un nivell una miqueta més alt, però la DO Catalunya concretament és la que pot oferir, precisament perquè pot treballar d'una forma més holgada, amb raïm de diferents procedències i per tant pot fer productes molt bons a molt bon preu. Sentint-te fa uns minuts en una ponència que estaves realitzant, parlaves dels mètodes d'elaboració autòctons i m'ha semblat un concepte molt interessant que ens agradaria que pogués explicar també pels espectadors. Hi ha hagut tot un debat sobre varietats autòctones, varietats forànies, i tu gairebé ho plantejaves com un segon debat que ha d'entrar, que és el dels mètodes d'elaboració. Ens expliques una mica? Elabores un cabernet amb fermentació controlada amb acer inoxidable i amb 12 anys de criança en bota. Això es fa a Califòrnia, a Xile, a Argentina, a Austràlia, i es fa a Xina actualment. Per tant, al final tens globalitzada tant la varietat com el mètode d'elaboració. Hem generat tot un discurs de recuperació de les varietats autòctones i jo el que dic és recuperem també els mètodes d'elaboració tradicionals. Els vins dolços, el vi bullit, per exemple, posava l'exemple,
les garnatxes elaborades com a vi dolç en soleres de 50 anys, com a Jerez, recuperem el vi elaborat en tina de pedra seca, com s'està fent al Bages, Sol i Serena, aquestes garrafes de vidre, aquestes de Majoanes posades durant 5 anys a l'aire lliure, amb canvis de temperatura, amb llum i amb la tramuntana bufant, 5 anys allà fora, i això crea tanta identitat o més que les varietats autòctones. Per tant, defenso la recuperació dels mètodes d'elaboració autòctons. Abans d'acabar, hi ha un altre concepte que ens plantejaves, que era aquesta Barcelona Wine, com hem de fer perquè Barcelona realment exerceixi de capitalitat del vi. I sé que hi ha, a més d'un llibre, uns quants projectes, no sé si ens vols fer 5 cèntims una mica. Què hem de fer perquè Barcelona realment exerceixi amb aquesta capitalitat? Jo he publicat aquest llibre, Barcelona Wine, en 4 idiomes, català, castellà, anglès, francès, perquè Barcelona ha de posicionar-se com la capital d'un país de vins. Hi ha 600 cellers al voltant de Barcelona. Barcelona ha de ser un motor de consum de vi català, ara és el gran forat negre, és a dir, a comarques, la gent de l'Empordà ja té sensibilitat i consumeixen vi de l'Empordà, i a la Terra Alta també, però a Barcelona encara que hi ha riojitis, riberitis... Comença a notar-se una mica, un canvi de tendència, però Barcelona és el forat negre, és el forat negre de consum, no hi ha consciència de capital de país de vins i de capital enoturística. Aquests 600 cellers estan en un radi de 2 hores, per tant és un moment, i feia el comentari en la meva conferència de que els cellers d'Alella estan a 18 minuts de la Sagrada Família, són cellers urbans, sembla que estiguin a la Meridiana. Llavors, la idea d'aquest llibre és fer una primera visualització de Barcelona com a capital de país de vins i com a capital enoturística. Què hem de fer per aconseguir-ho? Què hem de fer? Tenim un projecte en marxa, que en aquests moments estem fent la conceptualització, que és la Wine Catalan House, és a dir, fer la megacasa del vi i de l'enoturisme a Barcelona. El lloc ideal per fer-ho és al Palau Robert, diagonal Passeig de Gràcia. No hi ha res definit, tenim un acord amb Turisme de Catalunya en aquests moments per concebre-ho, com podria ser. La situació política en aquests moments és de conformació d'un nou govern i tenir-ho ben dissenyat perquè el nou govern decideixi si es poden fer les obres o no. Es pot pensar per aquest lloc i que finalment sigui en un altre. El que sí que hem de fer és una gran acció de promoció del vi català i de l'enoturisme català a Barcelona, per on passen 8 milions de turistes a l'any. Des del punt de vista del màrqueting del vi català, potser aquest és el gran error fins ara, que no s'ha aconseguit? No el gran error, tot té un procés, és a dir, portem diverses dècades on l'objectiu era la qualitat. És a dir, veníem de fer vi a Doll, el Priorat abans de fer el salt era així, i a totes les denominacions d'origen. Pensa que la DEO a Montsant, que tothom ara en parla, està creada l'any 2000. La DEO Catalunya... Del 99, només un any. Són adolescents, no? Té 16 anys la DEO Catalunya, per tant això és un adolescent. I estem encara. Llavors l'objectiu ha sigut la qualitat del vi. Com que això ja ho hem assolit, ara hem d'anar a buscar altres àrees de valor, altres àrees de mercat i de negoci. Per tant, no és que haguem tingut un error, sinó que les coses tenen el seu procés. Però ara ja és el moment a Barcelona fer la mega acció de promoció del vi català i de l'enoturisme. Haurem de fer seguiment d'aquest projecte, Lluís. Molt bé, com vulgueu. Gràcies per acompanyar-nos i recomanar als espectadors que segueixin la teva bibliografia, perquè realment és tot un descobriment de la cultura del vi, no només català. Gràcies. Molt bé, gràcies a tu.